Hola, avui et porto un verset que trobem al llibre de Salms, capítol 91, verset 1. I diu així la paraula de Déu: Tu que vius a recer de l'Altíssim i fas nit a l'ombra del Totpoderós. Avui la paraula de Déu ens porta alè i renovació juntament amb una promesa molt poderosa. Viure en la presència contínua de Déu és trobar descans, és viure en pau. Sabies que avui dia la famosa pau interior és una de les recerques més importants de les persones? Per què serà? Aquest món ha fet que les coses passin molt de pressa, massa de pressa. Els nostres problemes també. Encara no t'has adonat i ja tens un problema que molt probablement s'afegeix a una llista de problemes que t'intenten enfonsar. Les teràpies energètiques o la nova era estan portant milions de persones a unes pràctiques diàries per assolir la pau mental i espiritual. És un moviment de masses i tot per aconseguir un benestar emocional efímer que sovint s'acaba en sortir de la sessió diària. És fàcil estar en una situació de pau quan indueixo el meu cos a aquest estat o enmig d'un bosc o de qualsevol indret tranquil. Tots nosaltres, més d'hora o més tard, trobaríem aquest estat de pau i calma, el tan desitjat descans. Descansar és saber que una altra persona s'ocupa de tots els teus problemes, que algú lluita per tu i té cura de tu, que els meus problemes han quedat en un racó. Quantes nits hem passat amb ella perquè no hem pogut descansar a causa dels nostres problemes? Abans d'arribar als peus del Natzarè, vaig experimentar moltes filosofies d'aquest món. Masses. Vaig caminar per camins que semblaven rectes, però que el seu final era la mort. També vaig conèixer els àngels de llum, que són éssers que suposadament treballen i guien la nostra vida. Vaig rebre i impartir un gran nombre de formacions i el meu descans no arribava mai. Qui busca, troba. Potser no sigui casualitat que estiguis veient i escoltant aquest vídeo. Déu et convida avui a experimentar i viure allò únic que potser et quedi per provar. Déu no és una religió, encara que ens hagin volgut dir el contrari. Déu és una vida, un camí i una decisió. De tots els personatges de la història que van caminar per la terra, l'únic que va pronunciar les paraules famoses de Joan 14:6 va ser Jesucrist. Ell ha estat l'únic que s'ha autoproclamat el camí, la veritat i la vida. Per alguna cosa serà, no? Només en Déu vaig trobar el que avui t'ofereixo, el que avui Déu t'ofereix, el perdó i el descans. Sentir-te estimat incondicionalment malgrat tu i malgrat jo, comprès i perdonat, et dona el descans continu i després, d'una manera natural, creix en tu l'amor i el desig de viure sempre sota l'empar i la protecció del Totpoderós. Després de tastar els millors aliments, qui torna a anar a un restaurant de menjar ràpid? Quan aprens i coneixes on és el teu veritable descans, no vols tornar als llocs que saps que prometen, però no et donen. Endavant, prova-ho! Després de tot, què et queda ja per trobar el teu descans? No voldràs tornar als d'abans. Ho sé perquè ho he viscut amb mi i perquè Déu així ho afirma, no només en aquest verset, sinó en tota la Bíblia. Endavant, descansa. Que tinguis un dia molt beneit.